Sí, un acte molt emotiu que s'ha fet a la plaça de Sant Martí de Llémena, un poble de tan sols 600 habitants i una plaça que s'ha quedat petita amb aquest homenatge. Una plaça en la que, per cert, encara hi ha obert el restaurant en el que va començar a treballar la família. L'alcalde ha entregat als pares, en Josep i a la Montserrat, una placa en què se'ls reconeix la seva condició com a fills predilectes del municipi. La mare, molt emocionada, la Montserrat ha dit amb un fil de veu que costava en algunes ocasions d'escoltar, ha dit que es tractava de la millor festa que ens han fet mai. Darrere seu, els seus 3 fills, en una festa molt familiar. També han rebut 3 plaques en què se'ls reconeixia la seva condició de fills adoptius del municipi. En aquest cas ha parlat en Josep, el fill mitjà, el sommelier del celler de Can Roca, i ha dit que es tractava del millor regal possible. Un acte en el que també ha participat el president de la Generalitat, Artur Mas, acompanyat dels consellers Felip Puig i també de Santi Vila, unes autoritats que han volgut reconèixer la contribució dels propietaris del celler de Can Roca per donar a conèixer tant Sant Martí de Llémena com també Girona i també Catalunya, i també han volgut reconèixer, com no, la seva modèstia i la seva senzillesa, una modèstia i senzillesa que els ha portat a ser el millor restaurant del món. Moltíssimes gràcies per tot. Aquesta festa serà inolvidable. És la millor que ens han fet, crec jo. I estic nerviosa, sincerament, perquè no sé com donar-los les gràcies a tots.